La Casa Santonja de l'Olleria ja és seu universitària del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València. L'alcalde José Vidal i el rector Francisco Mora signaren ahir el conveni marc de col·laboració institucional que regula les activitats i descriu els objectius que uniran a partir d'ara amb dues institucions. L'Ajuntament de l'Olleria va desenvolupar un pla de promoció econòmica i empleo i fruit d'aquest pla ha sigut el conveni marc que ara acabem de firmar. El primer, la universitat és una font del coneixement i de la ciència. Amb aquest conveni el que es pretén és acostar o apropar la formació acadèmica i els coneixements als ciutadans dels municipis de la Vall d'Albaida i de les comarques centrals de l'interior per mitjà de seminaris, cursos, conferències, etc. Estic convençuda de que la sede que s'inaugura avui permetrà tindre un feedback ràpid en el que és el teixit empresarial, però no solament del teixit empresarial de la zona. Jo penso ja en tota la comarca de la Vall d'Albaida i en totes les institucions que estem ací i altres que no estan. I tot això no podria albergar-se des d'un lloc millor que en esta magnífica casa, seu, Casa Santonja, Palau dels Marau, que com bé estàvem comentant en la taula, és precís que la gent de vicerrectorat, de rectorat, vinga a veure-la perquè és una magnífica obra d'art. En concret, la nostra vicerrectora de Cultura, d'Alumnat i d'Esports, Maria Victòria Vivancos, té que vindre precís, és cita obligar. Jo ja posaré en contacte amb ella per a que vinga, perquè jo crec que així es poden fer moltes coses. La recepció d'autoritats tenia lloc al consistori amb la signatura al llibre d'honor per part del rector. Seguidament, la comitiva es va desplaçar fins al Palau del Marau, on es va descobrir la placa commemorativa que atorga al campus d'Alcoi el privilegi de poder utilitzar la Casa Santonja com seu universitària. Per aquest motiu es va preparar una exposició que resum la història de l'Escola Politècnica Superior d'Alcoi. També formaren part de la mostra els grups de treball d'informàtica i robòtica y el vehículo de baix consum IDF Ecomaratón. Hay que motivar mucho más la formación en ingeniería, tecnología, matemáticas, física, química, que hay un déficit importante. Y exposiciones como la que acabamos de ver es todo es eso. Robótica, de esta informática, electrónica mezclado, y es una forma muy visual y muy amena de llegar a los más jóvenes, la realidad aumentada de informática o ese magnífico coche, que es un coche que compite, que además ha competido en 4 ediciones, una EcoShell Maratón, una prueba internacional, en Grenoble, en Frankfurt, en varios países se ha estado desarrollando y que ha recorrido, es un ejemplo de un trabajo hecho por jóvenes, es decir, en este caso universitarios, de varios cursos, de varias titulaciones de mecánica, de electrónica, de informática, de electricidad, diseño, y que con 1 litro de combustible han hecho 1.044 kilómetros. Aquest conveni enllaça el coneixement de la universitat amb la tradició industrial de l'Olleria i la comarca, la base per a una millor productivitat en les empreses. La presència, sí, de l'Institut IDEES, que ha actuat com a incubadora per a empreses des de l'any 1992, quan ningú parlava d'emprenedoria, va en aquesta direcció i ha de ser necessàriament un element dinamitzador de la vida empresarial a l'Olleria i a la seva comarca, perquè la seva capacitat per a donar suport a la creació i creixement d'empreses, la seva experiència en el camp de la consultoria i una llarga tasca de formació d'empresaris i emprenedors així ho acrediten. Pienso que el aprovechar el ecosistema que desde la Universidad Politécnica de Valencia estamos desarrollando y que ahora el profesor Millet, director delegado de Emprendimiento y Empleo de la Universidad, va a exponer, pues tener una antena, un espacio aquí es muy importante, porque en esto de la innovación la llevan a cabo las personas. Si no hay personas emprendedoras, yo digo que el huésped biológico de la innovación son las personas. La programació d'activitats compacta es donarà a conèixer en setembre. I en aquesta labor, tots, universitats, ajuntaments i empreses, deguem anar agarrats de la mà per a que el projecte que avui comença siga tot un èxit.
tinguem tots els factors a favor. La Universitat Politècnica de València, una universitat de gran prestigi nacional i internacional, volcada totalment cap al projecte i amb el campus d'Alcoi pròxim a tan sols 35 quilòmetres. També uns ajuntaments dispostos a fer el que faci falta per a que el projecte vagi endavant, uns alumnes il·lusionats i amb ganes d'aprendre, unes empreses dispostes a col·laborar i en l'espírit emprendedor que caracteritza la gent de les nostres comarques i una seu en un edifici emblemàtic. A l'acte també assistiren representants empresarials, d'entitats financeres i d'associacions socials de la comarca.